Justament en aquest indret, a l'any 1957. Aquell any jo tenia 3 anys i amb el meu germà gran venia precisament perquè vivia aquí al barri, aquí al carrer Nino, a portar unes ampolles o a buscar un carbó o alguna coseta d'aquestes. Jo no me'n recordo perfectament, però el meu germà sí que m'explicava que en aquell moment va dir que la policia, vestida de paisà, el van parar i va sentir com uns petardos. Aquells petardos no eren petardos, sinó eren els 3 que li van donar a Josep Lluís Facerías amb una emboscada que li van fer en aquest indret. I per tant, nosaltres hem estat lluitant durant molts anys per aconseguir aquest reconeixement. Hi ha una placa aquí precisament, que és el lloc exactament aproximadament on va caure, i per fi, l'any passat van aconseguir aquest faristol que explica la història de Josep Lluís Facerías. No és només l'homenatge a Josep Lluís Facerías, que era anarquista i que va lluitar contra el règim franquista fins als últims, fins donar la seva vida, sinó també a tots aquells homes i dones que van lluitar en l'època, no només amb la guerra defensant la república, sinó també posteriorment amb la dictadura franquista. Per tant, considerem que és un homenatge merescut i igualment ampliat a tots aquells lluitadors i lluitadores. Independent de la ideologia que es tinguessi, es lluitava contra el franquisme i això és l'important. Ara també tenim el gust de tindre aquí el Josep Molina, que té un poema precisament i que ara el recitarà, i una vegada acabem aquí tirarem cap a la plaça de la República a fer-nos les fotos amb la República i després a l'homenatge. D'acord? Vinga, doncs. Fem l'homenatge a Facerías amb poemes, recitals, i perquè és necessari recordar la gent que ha precedit la lluita dels pobles i és necessari continuar la lluita per avançar amb la lluita dels nostres drets i interessos. I és necessari també, avui vull fer llegir un poema del nostre company, veí, camarada i fundador de l'Associació de Veïns del Turó de la Peira, i titulat És necessari. És a dir, ja no estan nosaltres, però igual que els antics companys que van lluitar amb nosaltres, Rafael Lora, Juan Navarro i altra gent van ser històrics a la fundació de l'Associació de Veïns dels meus barris i tenen molta història. Jo, com cada barri, cada poble té els seus poetes, jo mantinc la memòria del nostre company Rafael Lora. Es necesario a veces tenderse bajo un pino o bajo una encina de ramas permanentes, de tronco circular y milenario. Es necesario a veces soñar entre helechos verticales, primitivos como la misma tierra, sobre el monte pardo y silencioso, cubierto de soledad y mariposas blancas. Es necesario estar dormido. Es necesario a veces no escuchar el cansado golpe de la sangre irrefrenable, ni el rumor de innecesarias palabras. Simplemente el celeste abismo dibujado en círculos perfectos por águilas inaccesibles. Con eso basta. No hay tiempo ya pasado, ni temor al inquietante futuro. Es necesario a veces morder la tierra como un fruto para seguir viviendo. Es necesario recordar que existen los lagartos sacando al sol sus lenguas afiladas y trajes de esmeraldas. Es necesario ver cómo escapa el agua limpia y se multiplica el algodón de sus espumas contra los acerados peñascos. Es necesario a veces mirar al sol, aunque te ardan las pupilas y te salte la piel en llamaradas. Es necesario recordar que existen las palomas, que seguirá volando la tórtola incansable. Es necesario estar seguro que cuajará nuevamente la aceituna en las ramas verdes de todos los olivos. Es necesario a veces dormir bajo una encina para no morir de pesadumbre y de asco. Es necesario seguir luchando. Es necesario.